Si hi ha eleccions, Convergència i Esquerra haurien de tornar a presentar-s'hi junts? Aquesta és la pregunta del dia, la que els espectadors estan responent, la que abordarem en temps de tertúlia amb el Cristian Segura, amb el Juan José López Burniol. Com estem? Molt bona nit, gràcies per haver tornat. Bon any i bona feina, que en tindrem i molta, perquè la realitat és la que és, amb la Gemma Calvet, com anem? Bona nit, gràcies per haver tornat. I també amb el Josep Maria Reniu. Senyor Reniu, gràcies per ser amb nosaltres. Per respondre també la pregunta del dia, quines opinions dels espectadors que hem anat recollint al llarg del programa. També, evidentment, en temps de tertúlia ens agradarà a través de la pantalla poder anar llegint les seves aportacions. La pregunta és clara, si torna a haver-hi eleccions, que tot apunta que sí, Junts pel Sí hauria de tornar a existir. El nom es pot canviar. La pregunta de fons i la clau és: Convergència i Esquerra Republicana haurien d'anar junts? Ara ja sabem que segur que no ho faran amb la CUP. Gemma, comencem. Bona nit. Haurien de tornar a anar junts amb el nom de Junts pel Sí o el nom que sigui necessari, o el que va passar el 20 de desembre a les eleccions generals és el que hi hauria d'haver? Cadascú que faci el seu camí i després ja es trobaran amb el que calgui. Jo penso que el primer que han de fer Junts pel Sí és un diagnòstic de Junts pel Sí. És a dir, aquests 3 mesos fer una valoració del que ells han representat, perquè han representat 1.600.000 vots de persones que han confiat en un projecte transversal ideològic independentista. Han de fer una avaluació de com s'han fet les coses, del per què no es van anar plegats el 20 de desembre a Madrid i també del per què no s'ha arribat des de la seva banda a ofertar o a plantejar un escenari que pogués donar una línia de continuïtat. També valorant l'extraordinària dedicació dels independents que han apostat per aquesta candidatura, que alguna cosa tindran a dir, perquè de moment només s'han reunit les cúpules dels 2 partits. Demà al matí els toca amb ells. Però, clar, hi ha una colla de persones, tots amb carreres professionals a l'esquena, que han apostat per una candidatura. Per tant, jo em penso que el que han de fer és una avaluació en profunditat del projecte de Junts pel Sí i valorar si aquest projecte es manté o no es manté viu com a canalitzador d'una aspiració col·lectiva que em sembla que va ser i és molt seriosa per tota la gent que l'ha recolzada. De fet, ahir al programa especial que fèiem hi havia Jordi Sánchez, president de l'Assemblea, i després de lamentar que al llarg d'aquests 3 mesos, deia ell, els partits no hagin acabat d'entendre que els seus propis interessos haurien d'haver quedat per darrere dels interessos de la ciutadania, els repetia la crida a intentar trobar una fórmula unitària i ja explicava que si no hi és aquesta voluntat, la mateixa ANC tirarà endavant una llista, no com a partit polític, sinó que l'ANC intentaria construir algun tipus de llista unitària. Juanjo, en la situació que hi ha, si ens aboquem a aquestes eleccions, perquè el procés, com l'hem conegut fins ara, continuï, Esquerra i Convergència haurien d'anar-hi junts? Jo repetiré el mateix que vaig dir abans de les primeres eleccions. Mai per mi resulta justificat fer aquest tipus de coalicions. És a dir, el normal hagués estat que cada partit s'hagués presentat amb el seu programa i posant en el punt primer, doncs, si volien que fos unes eleccions plebiscitàries, que jo ja estava d'acord amb les eleccions plebiscitàries, però que en el programa de cadascú es posés com punt primer la independència de Catalunya. Ara bé, a l'hora que era un plebiscit, allò eren unes eleccions autonòmiques i hi havia moltes qüestions. Aquest país és un país del primer món amb una vida molt complexa, amb una intervenció de l'administració pública absolutament determinant amb la vida dels negocis i amb la vida dels ciutadans, que té que plantejar-se respostes als problemes del dia a dia. És a dir, a mi, d'alguna manera, Junts pel Sí, ho diré amb una expressió que potser no és massa exacta, era una mica fugir d'estudi, era dir, una mica no teníem l'empenta necessària per afrontar la realitat com s'ha d'afrontar amb normalitat. Estem en una democràcia representativa i la democràcia representativa es fa a través dels partits. És a dir, jo acabo amb una idea. Una de les coses que m'ha semblat pitjor de la vida catalana, de la vida política catalana dels últims temps, és que m'ha semblat que una part significativa del poder polític estava al carrer. I això a mi no em sembla normal. La política s'ha de fer a les institucions i s'ha de fer a través dels partits polítics. I els partits polítics han de ser transparents, han de ser democràtics, etc. Ara, què vols que et digui? A mi una apel·lació que... Hi ha moltes coses que ara a tots plegats ens cansen, però l'apel·lació a la societat civil em cansa especialment. Demà Junts pel Sí té reunió de grup parlamentari, per tant, són qüestions que hauran de començar-se a posar damunt de la taula. Cristian, com ho veus? No, jo vull apuntar una cosa que ha dit el Juanjo. Agradi o no, el moment
la societat, la política ha evolucionat d'aquesta manera. Vull dir que part d'aquest poder polític o de decisió és al carrer. Vull dir, hem de trobar la manera de transicionar o d'adaptar-ho al model que hem estat amb el que hem estat sent liderats els, no sé, darrers 40 anys, però aquesta és la veritat, vull dir, això és el que ens hem trobat, i pel que fa a Junts pel Sí, jo crec que Junts pel Sí era un invent per unes eleccions plebiscitàries i ja està, s'ha acabat. Avui en Josep Rull demanava reeditar-ho, o que mirem a veure si es pot reeditar. Evidentment, Convergència farà tot el possible per amagar les sigles, és així, i Esquerra jo crec que no li interessa en absolut, vull dir, electoralment ho tenen tot a favor i no crec que els benefici, no sé si fins i tot repetirien aquests 62 escons si anessin junts. Entrem a aquestes qüestions, Josep Maria, també per entrar ja en el debat. Doncs essencialment la meva opinió és que per separat, en unes eleccions com són les catalanes i en una província de Barcelona on hi ha 85 escons en joc, és més fàcil que es puguin obtindre millors resultats que no pas anant junts. Sobretot si a l'altra banda, per dir-ho, o diguéssim els contendents que trobes al davant són molts i variats, simplement per una qüestió tècnica, una qüestió matemàtica. Si a més hi afegim com estem arribant en aquest hipotètic punt el proper diumenge, jo crec que encara queda més justificat el fet de dir, escolta, anem a presentar-nos en separat per tal de garballar quants més vots millor i que es puguin traduir en quants més diputats millor i mirar de reprendre el que sembla que arribarà al seu fi el diumenge. Però si assumim aquest plantejament, aquests partits polítics com li expliquen a la gent en quin punt de salut està el procés? És a dir, com se li explica a l'electorat que el procés continua o que el procés no ha perdut la salut? Perquè en aquest sentit anaven les intervencions avui del senyor Rull i del senyor Junqueras en relació al procés, anaven en el sentit de dir-li a la gent, escolta'm, el procés està viu, el procés està tocat, però això tirarà endavant. Com es convenç a l'electorat que això és veritat just després que entre ells, els tres partits independentistes, primer no s'aconsegueixin posar d'acord perquè hi ha el trencament amb la CUP, ara hi entrarem, i després el següent pas sigui que els dos que s'havien presentat junts per impulsar el procés o donar una traducció política al procés, tornin a les urnes per separat? Jo crec que essencialment la qüestió és dir... Ells poden estar molt convençuts del raonament polític, però després s'ha de convèncer la societat. Sí, i s'ha d'explicar que aquest no era un procés de fer un clic amb els dits, sinó que tenia unes dificultats, com hem vist, palmàriament, i ara deies amb el trencament de les negociacions o la negativa oberta de la CUP a fer qualsevol concessió en termes d'investidura i d'acord de govern, però que, escolti'm, precisament aquesta situació provoca un bloqueig que la millor manera és tornar a presentar quines les opcions, quines són les fortaleses i les debilitats de cadascú i, per tant, mantindre el procés. El procés no ha acabat avui. El procés ni ha començat avui ni ha acabat avui. Per tant, aquí tenim l'opció de seguir i encara amb més força. Una cosa només. Jo crec que el procés, això no es fa amb un clic, estic totalment d'acord. El problema és que hi ha hagut una sèrie de partits que sí que han dit que serien un clic en 18 mesos. 18 mesos en política, la història és res. I això jo crec que haurà defraudat a moltíssima gent. Jo crec que el procés no mor i el millor que li podria passar a Catalunya, i amb això acabo, és que aquesta inèrcia de reivindicar més autogovern, fins i tot independència, el referèndum, es consolida a la societat al mateix temps que normalitzant-ho puguem no estar tot el dia pendents d'aquest tema. Gemma. Jo penso que la teva pregunta és clau per fer una anàlisi de com explicar les decisions que es prenguin. És a dir, jo estic totalment d'acord que, per una banda, amb el plantejament que feia el Juanjo, jo de fet això també ho vaig plantejar inicialment. És a dir, el pluralisme polític, sacrificar-lo sabent com funcionen els partits polítics, doncs tenia alguna cosa d'invent sobrenatural. Ara, també és cert que un cop es va gestar aquest espai, l'eufòria col·lectiva que en determinats sectors de la nostra societat això va despertar i una altra manera de fer política, inclús semblant, que es passava per sobre dels interessos de partit, doncs ha donat esperança a molta gent, motiu pel qual jo crec que van treure un nombre important de vots, perquè van treure 1.600.000 vots, quan per separat en aquest 20 de desembre han tret 1.100.000 vots. Per tant, s'han perdut 500.000 vots. Per això jo parlava de fer una anàlisi. És possible que es gestés un escenari massa elevat des del punt de vista del que s'estava oferint a la gent en clau de procés independentista,
quan la lògica dels partits polítics potser no està ni preparada ni pensada per fer front a aquests escenaris? Aquesta és una de les preguntes que s'haurien de llançar. Perquè aleshores, per reconduir el procés, s'hauria de ser molt honest i dir, nosaltres mai sacrificarem les legítimes aspiracions de guanyar unes eleccions. És així, perquè els partits també estan per guanyar eleccions. Ara, en aquest projecte col·lectiu estem disposats a, i aquí vaig, què es pot oferir pel març? Clarament, el full de ruta que s'ha subscrit amb una visió de transició que no passa per una negociació amb Madrid com a cosa, diguem, preferent, que no passa per un referèndum pactat, sinó que passa per una unilateralitat, que això és el que posava el programa de Junts pel Sí, sempre dient que si s'oferia una taula un s'asseuria, però que això no impediria continuar amb la transició en un termini el més ràpid possible. Aquest era el plantejament. Això s'aguanta com a plantejament electoral de cara al març i aleshores els pactes posteriors com es gestaran? En funció del procés per la independència o en funció de determinats projectes ideològics, doncs, per exemple, d'esquerres o d'altres aspiracions? És a dir, aquesta és la pregunta clau, perquè si no, el votant estarà molt desorientat i el concepte de procés el deixarem una mica orfe des del punt de vista de la canalització política. Juanjo. Mira, des que ahir es va produir la notícia de la decisió de la CUP he intentat ordenar els meus pensaments i la primera idea que vaig tenir és la següent. Jo he sabut que no sóc independentista, però em poso en el lloc dels independentistes. Què és el que jo em diria? S'ha perdut una batalla, però no s'ha perdut la guerra. És a dir, jo n'estic absolutament convençut que a partir d'ara el tema català es plantejarà ja sempre en termes de sobirania. Mai més es tornarà a plantejar en temes de reivindicació de competències, de peix al cova, ni tan sols d'una reivindicació del concert econòmic. Bàsicament sempre el debat, i això avui ho he dit en una audiència espanyola, serà sobre el reconeixement de la identitat nacional catalana i la consulta als catalans sobre si el projecte d'encaix que se'ls ofereix l'accepten o no l'accepten. Llavors, segona qüestió, per què s'ha perdut la batalla? Llavors jo tinc una idea molt arrelada. A nivell personal i a nivell col·lectiu, les persones i els pobles sempre som fills dels nostres propis actes. Som els responsables bàsics dels nostres fracassos, a nivell personal i a nivell col·lectiu. Per tant, escolta'm, ara, avui, la CUP s'ha convertit en l'ase de tots els cops, però de veritat és la CUP la responsable de la situació amb la que es troba en aquests moments Catalunya? O bé, la forma com s'ha enfocat el procés, hi ha moltes coses discutibles. Per exemple, en primer lloc, el timing. Però què és això de 18 mesos? Escolta, m'ho deia l'Stefan Dion, que d'això en sap alguna cosa. És que reivindicar la independència no és anar-te'n de cap de setmana, És una altra cosa. En segon terme, el tema de les dificultats. La desconnexió de l'Estat. Home, escolta'm, jo a vegades ho dic tal com ho penso. El menysteniment d'Espanya i de tot l'espanyol ha arribat a uns nivells a Catalunya que sembla que, escolta'm, que això és bufar i fer ampolles. Perdona'm, tranquils. Tot pot ser. Ho dic. O sigui, els que m'estiguin escoltant, tot pot ser, ja ho sé que tot pot ser. Però s'ha de fer per les seves formes, O sigui, aquesta improvisació. I després, acabo de seguida. I després, el tema d'Europa. Però de veritat es creu que Europa, d'una manera magnànima i comprensiva, acollirà? No serà que se sublimen les pròpies raons fins a un extrem extraordinari? I l'últim punt, la infravaloració de les conseqüències de la crisi. Mira, l'altre dia, em sembla que ja ho he dit en públic i ho vaig repetint perquè em va impressionar molt. Jo sempre dic que el fonamental de les crisis econòmiques és el repartiment dels costos i que els costos els ha pagat la classe mitja i la classe popular. I un economista em va dir, sí, però distingeix, que l'Estat tenia la possibilitat de carregar aquests costos en els vells o en els joves. I els ha carregat als joves a través de la reducció dels salaris i de la precarietat laboral. I en canvi s'han mantingut les pensions. I això què significa? Que la gent jove està molt cabrejada. I que la gent jove, les generacions joves, voten a Podemos o voten en Comú sí que es pot, o voten opcions. Aquest és el gran problema que tenen els socialistes plantejats en aquest moment. I poder, això també ha contribuït al resultat de les eleccions. Per tant, escolta'm, els independentistes han perdut aquesta batalla?
no han perdut la guerra i segurament volem de forma que aquesta confrontació acabi de manera diferent. Però el que han de mirar, més que d'agafar la CUP i dir barbaritats de la CUP, és veure el que han fet malament, que algunes coses les han fet molt malament. En relació a la CUP, perquè m'agradaria també, sobretot, que entréssim en els posicionaments polítics que han fet també avui ja Josep Rull, diguem-ne, des de Convergència, i també Oriol Junqueras, en la intervenció que feia aquesta tarda, però m'agradaria, evidentment, que valoréssim també una de les qüestions que ha estat clau al llarg de la tarda des d'un punt de vista de la situació interna de la CUP, que ara ja no és interna, sinó que passa també a ser externa. És a dir, aquests dies estàvem explicant que a la CUP hi havia una divisió clara a l'hora de votar, a l'hora d'expressar prioritats des del punt de vista de la investidura de Mas, és a dir, si s'havia de prioritzar el que seria la independència, per tant, donar el sí a Mas i que a partir d'aquí es pogués parlar del pla de xoc, etc., o si, per contra, el que s'havia de prioritzar era més aquesta vessant social, aquesta vessant clarament enfrontada amb el que és Convergència i el que representa per a una part important de la CUP, i per tant s'havia d'optar pel no. Això, que era una divisió interna, avui ha quedat traslladat des d'un punt de vista polític, d'entrada en què Antonio Baños, que és qui estava al capdavant de la CUP des d'un punt de vista electoral, des del punt de vista de ser el número 1 al Parlament de Catalunya, ha dimitit. Me'n vaig perquè no em sento capaç de defensar la postura adoptada majoritàriament aquell dia. És a dir, ahir jo em trobava entre els partidaris d'acceptar la proposta d'acord de Junts pel Sí i votar la investidura del seu candidat. Ell afegeix com a pas previ a la revolució, que és una línia que d'alguna manera havia apuntat també David Fernández en el seu article al diari Ara, que recordareu, David Fernández deia: donem 2 sís a canvi d'un pla de xoc real i concret. Jo aquest vespre, quan entrevistàvem Gabriel Serra, li deia: entenc que la CUP s'ha cregut que el pla de xoc real i concret existeix, perquè avui han dit obertament que si el candidat fos Oriol Junqueras tindria 10 sís. Per tant, si és Junqueras i hi ha 10-6, vol dir que el pla de xoc se'l creuen. Per tant, a la CUP ha passat una cosa que és absolutament legítima, però que des del punt de vista de la gent no deixa de ser sorprenent, que és que les dues persones que han estat al capdavant de la CUP, des d'un punt de vista parlamentari, pensen justament el contrari del que la CUP ha acabat decidint. Sí, però el David Fernández jo crec que sempre ha estat coherent. Si la CUP ha estat coherent en tot. No, és que el senyor Baños... També han estat coherents gent com l'Antonio Baños, que ha dit: jo ara dins de la meva coherència no podria defensar el posicionament que ha pres el partit, per tant... Home, jo crec que l'Antonio Baños, segurament hi ha precedents, jo no recordo ningú que dimiteixi per ser coherent, perquè aquest senyor s'ha passat tota la campanya electoral, el mes d'octubre, el mes de novembre, dient no investirem Artur Mas. Que facin qualsevol proposta però no investirem Artur Mas. Diu, ara no em veig capacitat de defensar el no a la proposta de Junts pel Sí, que vol dir investir Artur Mas. És a dir, que ell ara sí que volia investir Artur Mas. Jo no ho entenc. Julià de Jòdar, que sí que s'havia posicionat clarament anteriorment en la investidura d'Artur Mas, ha dit: mira, jo sí que em veig capacitat, potser no m'agrada la decisió final, però és la posició de la majoria i ho defenso. Si Julià de Jòdar hagués dimitit, ho hauria trobat més lògic. En el cas d'Antonio Baños, jo no ho trobo tan lògic. Jo només vull dir una cosa. Jo crec que els resultats de Junts pel Sí no van ser bons, i és la clau de tot plegat. Vull dir, va ser menor al que s'esperaven. Aquí rau el problema de tot, pel que fa a l'independentisme i a aquesta transició nacional. Ara bé, analitzant-ho, i la vam espifiar dilluns passat. Fa una setmana en parlàvem. Jo creia que la CUP diria sí a Artur Mas, perquè és que el rèdit electoral que obtindran serà pobre, jo crec que serà dolent. Ara bé, han dit que no, assumim que s'han passat 2 mesos mantenint aquest no. Escolta, per què han trigat 2 mesos? Perquè no trobaven millors maneres de decidir-ho? És el millor sistema de consulta dins de les bases, a nivell massiu, etc. Ha estat rigorós? Sí. Ha estat el millor que han pogut trobar? Segurament. Ha estat eficient? No. És veritat, i és lícit recordar-ho, és a dir, que de la mateixa manera que Baños havia dit fins a la sacietat durant la campanya electoral que no investirien Artur Mas, també va dir Baños fins a la sacietat en campanya electoral que amb ell la CUP seria un accelerador del procés, i ell avui mateix, en aquesta mateixa carta que explicàvem, quan diu jo no hauria posat per davant la revolució a la investidura, ve a dir una mica d'alguna manera que també per coherència amb el que havia dit. La Gabriela Serra ho ha apuntat a l'entrevista. Sí, clar, ella ha dit, escolta'm, qui ha canviat d'opinió no ha estat la CUP, ha estat el senyor Baños, però vaja, dins de la CUP d'opinions ha quedat clar que estaven empatades
exactament, no? A És que jo crec que- 3.015, una opinió i l'altra, però vaja, Jo això crec ja ha passat. La lectura que també es pot fer del gest d'Antonio Baños, de la seva dimissió, és justament aquest procés interior a la CUP de debat i d'un fraccionament tan al límit en una decisió tan transcendent. No? És a dir, si posar per endavant la continuïtat del procés tal i com estava pactat i, a més, com s'ha vingut negociant i després d'una declaració del calat que va tenir rupturista aprovada en el Parlament de Catalunya, jo penso que l'Antonio Baños, quan ha dimitit, ha fet ús d'un gest individual legítim, que en part també l'honora perquè té una part de coratge, que és dir, una cosa és la posició de punt de partida i l'altra és, tenint en compte el debat intern i les posicions expressades a la CUP, que no és l'única dissidència que s'ha expressat, hi ha hagut també molts militants de la CUP que han discrepat d'aquesta resolució final, però és cert que el Consell Polític va adoptar una decisió concreta. Per tant, jo penso que si no s'hagués produït a l'interior de la CUP aquest debat i aquest fraccionament de vots, no s'hagués explicat aquesta dimissió d'Antonio Baños. És a dir, jo el veig coherent, no diria que no s'explica, s'explica. Una altra cosa és que ell hagi posat més èmfasi en la seva incapacitat des del punt de vista de la seva pròpia consciència i ideologia i dir, bueno, no puc continuar. Jo trobo que això, vaja, és molt legítim. Mig minut. Hi ha hagut, abans, ara ho acabo de recordar, un periodista de La Directa, el David Bou, ha fet un tuit que a mi m'ha semblat molt interessant, vull dir, bastanta lògica. Diu, el senyor Mas deia, jo no seré un obstacle per la independència, però no fa el pas enrere. I el senyor Baños, que deia que no volia l'Artur Mas, sí que fa el pas enrere, malgrat que havia dit això. I diu el David Bou, això és la prova que la lògica del discurs del pressing CUP ha quallat. O sigui, en certa manera sí, no? Vull dir, pot ser això. Escolta, hi ha hagut un debat intern, hi ha hagut unes posicions i ell ha fet expressió individual d'aquesta discrepància interna que s'ha quedat en una àmplia minoria, és a dir, si hagués estat menys polaritzat el debat a la CUP potser no s'entendria. Jo crec que en l'època de Twitter és complicat intentar-se agafar una situació en un tuit perquè segurament uns i altres deuen haver fet tuits que deuen servir, diguem-ne, per acabar justificant... No, era una reflexió molt interessant d'una persona que s'ha passat dient això 3 mesos i ara diu, bueno, com dimiteixo perquè s'ha complert el que jo havia promès. Josep Maria. El que sobta de tot plegat és tot el procés, també, que ha seguit internament la CUP. No oblidem que arriben al final, pràcticament, almenys per les informacions que hem anat tenint, esberlats. Pràcticament el 50%. Tu ja me parlaves d'una immensa minoria, jo és que gairebé diria mitats. Si veiem els resultats d'aquest famós empat numèric, que vaja, sembla que és més empat tècnic que no pas numèric, però que es presenta com empat numèric, i veiem que on l'Assemblea havia d'acabar prenent les decisions, el que es fa és tirar la pilota endavant i que sigui el secretariat amb una composició, home, com a mínim curiosa, on, per exemple, les associacions, que moltes vegades tenen poca militància o tenen pocs efectius, acaben tenint un pes ponderat molt important i s'acaba produint una decisió que tampoc és que sigui, per entendre'ns, de golejada, sinó que les diferències tampoc eren massa significatives o massa amples, no sé, 25-2, posem pel cas, sinó que estaven bastant frec a frec, acaba de sobtar tot plegat. I llavors, quan en un context estem parlant d'aquesta coherència, coincideixo en certa manera amb el que deia el Cristian, de dir, escolti'm, vostè no només era el cap de llista de la CUP a Barcelona i, per tant, s'entén que el presidenciable en cas d'haver tingut una majoria absoluta, sinó que, a més, havia estat una de les cares visibles, juntament amb Anna Gabriel, en els mitjans, repetint fins a l'extenuació que no investiria Mas, que no investiria Mas, que no investiria Mas. Òbviament, tothom pot canviar d'opinió, només faltaria. Ara, sobta, com a mínim, que la raó sigui la que ell ha fet pública i no pugui ser també algun altre context, alguna altra situació de pressió. Juanjo, per tancar aquesta qüestió. Una idea general i un apunt respecte al tema concret d'en Baños. La idea general es diu, la CUP en aquests moments està fraccionada. Bueno, jo insisteixo molt en una idea. Des del moment que lícitament, per suposat, es posa sobre la taula el tema de la independència de Catalunya, a Catalunya es fractura tot. Sí, sí. Perquè, esclar, jo recordo, sí, però tu recorda, Cristian, una cosa, la satisfacció que es notava
quan el PSC, que va ser el primer, òbviament, perquè el partit frontissa es dividia, quina satisfacció, quina mitja rialla, quina ironia. Però és que després, escolta'm, el PSC, doncs, evidentment, ha tingut una sangria importantíssim. Però és que Convergència s'està negant a ella mateixa, perquè no ho hem dit abans. Junts pel Sí era una forma de maquillar la presència de Convergència, que ja no vol ni utilitzar el seu nom. Fins a això hem arribat. I Unió, on està Unió? I la CUP, doncs, efectivament, és possible que s'hagi dividit. El meu coneixement del món de la CUP és verdaderament molt limitat. Respecte al tema d'en Baños, a mi l'actuació d'en Baños em mereix molt respecte i inclús, diguem-ne, que m'agrada per una raó, perquè fixeu-vos que la carta diu una cosa que és molt simptomàtica. Diu, escolta'm, jo en política hi he estat 5 mesos. Diu, escolta'm, jo sóc una persona que em dedico a altres coses, que he tingut una vocació de portar en un determinat moment un projecte, que bé, que en aquest moment el projecte no pot sortir de la forma que jo volia i que plego. Home, doncs a mi em sembla francament bé. O sigui, no era un polític professional, no és un gent de l'aparell, no és un home de l'aparell, no és un home del sistema. Escolta'm, va intentar col·laborar. Alguns dels que estan dintre de la llista de Junts per Sí, aquestes persones a les que tu et referies fa un moment, Gemma, jo m'imagino que n'hi haurà alguns que senzillament marxaran i diran, escolta'm, doncs bé. Jo penso que ara hi ha molts que estan decepcionats. Per exemple, les persones que han estat fent la negociació i que han treballat per aquest document de pla de xoc. Jo crec que també, parlant del tema aquest d'en Baños, també és important diferenciar el que és ideologia del que són persones. És a dir, a mi, mireu que sabeu perfectament que jo aquí no m'he posicionat mai entorn a qui havia de ser el president. Però si Junts pel Sí ha defensat un candidat i hi ha hagut uns votants, jo tampoc entenc, des del punt de vista de la CUP, que hagi posat en qüestió només la persona, quan ja hi havia una interlocució amb una força política que representa el que representa. És que a mi és fascinant això, tens tota la raó. Per què Mas i no Convergència? Però aleshores aquí, el Baños, el que ha estat donant exemple és que per ell el compromís en un programa polític és la ideologia de fons i el procés, en aquest cas, i un procés per un canvi social, fet des de la política de la CUP. Però en cap cas en el programa parlava del president Mas. És a dir, una cosa són els programes des del punt de vista de la ideologia, que aquí el que hem de tornar és a demanar-li a la política ideologia. Què et sembla que arribats a aquest punt, avui, Oriol Junqueras, aquesta tarda, la resposta al que ha passat sigui dir-los a Convergència i a la CUP que tornin a seure a negociar fins diumenge, si tant un com l'altre ja han dit que ja no aniran a més? Em permets un incís abans que el professor Reniu ens contesti? És que a mi el que em resulta sorprenent és perquè en aquests moments Junts pel Sí encara existeix. Encara és una coalició que van junts. Com és possible que el senyor Oriol Junqueras es desmarqui com s'ha desmarcat avui a la roda de premsa dient que negociïn aquests dos? Perdona'm, per una banda tindria que negociar la CUP i per l'altra tindria que negociar Junts pel Sí. És a dir, ell mateix. Això és el que ha dit Gabriel Serra en aquest programa en relació a aquesta situació. No l'he sentida, però pregunto, no tindria que ser així? Perquè, escolta'm, això és com el matrimoni, per lo bo i per lo dolent, amb salut i amb malaltia. Gemma, Josep Maria. No, jo no he sentit la roda de premsa al matí del Josep Rull al matí i a la tarda Josep Rull i a la tarda l'Oriol Junqueras, però vaja, pel que més o menys comenteu, jo el que posaria sobre la taula és una qüestió que pot semblar molt òbvia, però que l'hem de tenir present. Els futboleros sempre diem que, escolta, que el partit s'acaba quan l'àrbitre pita al final. Per tant, si fins al diumenge hi ha un termini, que són aquests 2 mesos des de la primera votació d'investidura, per escatir si anem a dissolució automàtica o no, jo crec que el que s'ha posat sobre la taula és aquesta necessitat d'esmerçar tots els esforços fins que s'esgoti l'última possibilitat. No deixa de ser sorprenent que tothom tenia clar que la CUP es reunia aquest cap de setmana i que la decisió que sortiria, primer van dir dissabte, després diumenge, i que tenint tanta previsió s'acabin reunint abans els partits per separat que la pròpia coalició. Els partits s'han reunit avui i Junts pel Sí fins demà no es reuneix. I en principi les negociacions qui hi havia era Junts pel Sí, no era Convergència i la CUP. Sí, jo penso que aquí és bastant evident, això. Convergència, Esquerra i la CUP. Però la negociació em sembla que per el que va dir la CUP el diumenge, el que es va produir és un match point. És a dir, aquí ara hi ha només la pilota en un terreny i l'únic que ha de dir l'última paraula, em sembla que és demà, és el president en funcions, el senyor Artur Mas, que demà farà una roda de premsa. Aleshores hem d'esperar. Jo no li veig més marge
que una decisió personal, perquè és que aquí no hi ha més marge que això, no? Hi ha la clau estratègica de Convergència, perquè clar, jo he escoltat en Junqueras tan emocionat, o sigui, gairebé a punt de plorar, i me l'he cregut de dir, ostres, pot ser possible que el senyor Mas faci un pas enrere, perquè el que ha fet Oriol Junqueras bàsicament és dir a Convergència, teniu fins dissabte per acceptar un altre candidat. Demà sabrem si això és possible o no, però és que en Junqueras ha posat tanta emoció dient que és possible, l'acord és possible, ha parlat dels 10 minuts finals d'un partit de futbol, diu que ningú rendeix en el temps de descompte, etc. Aleshores, clar, t'ho acabes creient, però si això és possible, com ha dit la Gabriela Serra, diu, escolta, senyor Junqueras, per què no va dir això abans? Suposo que per tacticisme, pel mateix que Convergència ara té fins, no sé, demà o demà passat, abans ho comentàvem, per... Això no ho tindria que dir dintre de Junts pel Sí. Però clar, jo crec que són... És que sembla que sigui una qüestió amb la que ell no hi està implicat. O és que Junts pel Sí no és cosa seva? Ell en parlava en tercera persona, Junts pel Sí. Caram, és una llicència poètica. En tot cas, demà el Parlament de Catalunya i Junts pel Sí es reuneix, reunió del grup parlamentari, i el president de la Generalitat en funcions, Artur Mas, té una roda de premsa, i aleshores sí, en principi, hauria de quedar clar ja quin és el panorama en relació al calendari. És a dir, tots tenim clar que ja legalment el calendari s'ha d'exhaurir, que hem d'arribar al dia 10, però per saber com arribarem al dia 10 la clau és què pugui explicar demà Artur Mas. Hem de fer una pausa per la publicitat i acabem avui el dia. La pregunta del dia la utilitzàvem per arrencar el programa d'avui. Si hi ha eleccions a Catalunya, Convergència i Esquerra haurien de tornar-s'hi a presentar junts. El marcador que ha començat absolutament igualat i que s'ha anat movent al llarg del programa, justament amb la part final, amb la tertúlia, que la començàvem al 56-57, si no recordo malament, doncs ha acabat ampliant-se aquest suport al sí, tancant el programa amb aquest 59%. Avui la tertúlia quedem convertida amb el Juan José López Borniol, amb el Cristian Seguro, amb la Gemma Calmet i amb el Josep Maria Reniu.